Bona nit. La celebració del bicentenari de la Constitució espanyola del 1812, la PEPA, ha generat aquesta setmana un ampli debat sobre aquella herència històrica i sobre la secular confrontació peninsular entre l'absolutisme i el liberalisme. Aquella efímera experiència va tenir lloc en plena guerra contra les tropes napoleòniques. Del debat sobre aquell moment històric sol quedar fora de focus la situació concreta de Catalunya. Nosaltres, aquest vespre, hem volgut mirar de prop aquell 1812, que aquí es contemplava des de la realitat de ser, enmig de la convulsió bèl·lica, una província més de l'imperi francès. I és que 2 mesos abans de la proclamació constitucional a Cadis, Napoleó va decidir annexionar Catalunya a França. Quines implicacions va tenir aquí la implantació de l'administració francesa? Fem avui un exercici de reconstrucció històrica seguint l'apassionant rastre de la memòria gràfica i documental d'un període del nostre passat prou insòlit. Cadis, 1812. Els diputats reunits en Corts proclamen la Constitució. És una de les més avançades del món. A Espanya regna Josep I, el germà de Napoleó, i les tropes imperials ocupen la península. Però Catalunya ja no forma part d'Espanya. Catalunya és ara una província dins de l'imperi francès. Barcelona és una de les grans ciutats de l'Europa napoleònica, com París, Amsterdam, Hamburg i Roma. El rei Joan Carles ha presidit aquest dilluns els actes de celebració del bicentenari de la Constitució de Cadis. L'acte s'ha fet a l'oratori de Sant Felip Neri, al mateix lloc on es va proclamar fa 200 anys la primera Carta Magna d'Espanya. Era un 19 de març, diada de Sant Josep, i per això se la va conèixer popularment com la Pepa. Capítulo primero de la Nación Española. Artículo primero. La nación española es la reunión de todos los españoles de ambos hemisferios. Artículo segundo. La Constitució de Cadis va ser, juntament amb les constitucions francesa i americana, de les més progressistes del seu temps. Per primer cop a Espanya el poder deixava de residir en un sobirà, en un rei, i passava a la nació. Es reconeixia la llibertat de premsa i s'abolia la Inquisició. Fins i tot un article, el 13, proclamava que l'objectiu del govern és la felicitat de la nació. El grup més intel·ligent de les Corts van ser els liberals i llavors un grup de liberals amb el suport de bona part de la resta de diputats, incloent gairebé tots els catalans, varen tirar bastant enllà en el tema de les reformes, fins a fer una Constitució absolutament trencadora amb el que havia sigut l'evolució del país, amb l'absolutisme. El 1812, Espanya estava en guerra contra l'invasor napoleònic. Feia 2 anys que a Cadis diputats espanyols, entre ells 22 catalans, de les colònies americanes i de Filipines, s'havien reunit en Corts per redactar una Constitució. Cadis era un reducte de llibertat, una península assetjada per les tropes de Napoleó, però mai conquerida. Prácticamente fue un asedio más bien de tipo formal que de tipo de fondo, porque en Cádiz no faltó de nada. La bahía la controlaba la flota española y la flota inglesa, y por la bahía gaditana llegaron todos los productos y Cádiz realmente no sufrió ningún tipo de asedio trágico como nos pueda recordar el asedio de Gerona o el asedio de Zaragoza. La Constitució es va fer en nom del rei Ferran VII, però el rei era a França, i qui regnava a Espanya era Josep I, el germà de Napoleó. En realitat, tota la família reial espanyola, els Borbons, eren a França, en poder de Napoleó, i estaven barallats entre ells. Tot havia començat 3 anys abans, el 1807, a Fontainebleau, a França. Napoleó i el rei espanyol Carles IV van acordar envair Portugal, aliat d'Anglaterra, l'enemiga de França, i repartir-se el país. En les negociacions es va parlar de Catalunya com a moneda de canvi, però no es va arribar a cap acord sobre el Principat.
Napoleó havia intentat fer un canvi de Catalunya i la part esquerra de l'Ebre per un tros de Portugal. Va demanar a la monarquia espanyola que, a canvi d'un tros de Portugal, ell es pogués quedar un tros de la marxa esquerra de l'Ebre, incloent Catalunya. En compliment de l'acord per envair Portugal, al gener del 1808, l'exèrcit napoleònic, en teoria aliat, va anar ocupant els llocs estratègics d'Espanya. El castell de Sant Ferran de Figueres era i és la fortalesa més gran d'Europa. Es considerava inexpugnable, però els francesos la coneixien pel mal nom de la Vella Inútil. Sense disparar un sol tret, la van ocupar al març del 1808. Ja l'havien ocupat 13 anys abans, a la Guerra Gran, quan l'absolutista Espanya va lluitar contra la França revolucionària en terres de Catalunya i el Rosselló. En aquella ocasió, els francesos ja havien intentat guanyar-se els catalans per la seva causa. Eren iniciatives d'atreure els catalans enfront de la tirania castellana, no? Plantejat més o menys en aquests termes. S'havia parlat fins i tot de si es crearia una república catalana independent, etc. No? Però això anava molt lligat a aspectes propagandístics, també. Les tropes imperials, formades per soldats francesos, però també per italians, napolitans i alemanys, tampoc van tenir problemes per apoderar-se de la Ciutadella i del castell de Montjuïc, les dues fortaleses de Barcelona. La ciutat estarà en mans franceses durant els 6 anys de guerra. Mentre l'exèrcit de Napoleó ocupava una gran part d'Espanya sense cap resistència, a Aranjuez hi va haver un motí. Els amotinats obliguen Carles IV a abdicar en favor del seu fill Ferran VII. El nou rei, Ferran VII, només va regnar 2 mesos. Al maig del 1808, Napoleó va cridar a tota la família reial a Bayona. En las vergonzantes abdicaciones de Bayona, Fernando VII de nuevo vuelve a darle el poder a su padre Carlos IV. Carlos IV se lo da a Napoleón y Napoleón se lo da a su hermano José I. Esto parece algo kafkiano, pero que en el fondo fue así. Y de la noche a la mañana los españoles nos encontramos con que nos gobierna un hermano de Napoleón y que el rey, llamémosle legítimo en aquel momento, Fernando VII, queda retenido, secuestrado en la práctica por Napoleón en el castillo de Valencey, a unos 200 kilómetros al sur de París. La desaparició dels Borbons d'Espanya provoca revoltes populars contra l'invasor. La masia de les Ferreres, a Rellinars, al Vallès Occidental, encara manté el record de la guerra del francès a les seves parets. A la Sala Gran, una persona desconeguda, contemporània dels fets, va pintar escenes que recorden la rebel·lió de Manresa al juny del 1808. La capital del Bages, una ciutat que no havia tingut cap contacte amb els francesos, va encapçalar la revolta a Catalunya. La gent va cremar el paper segellat, el paper que es feia servir per als documents oficials. Aquest paper segellat que es rebia ja era, diguéssim, del govern francès. Cremar això era un símbol de trencar amb els francesos i de sublevar-se contra els francesos. Va ser un símbol, evidentment. Dos dies després de la crema del paper segellat, gent de Manresa, d'Igualada i de Santpedor es van enfrontar al Bruc a les tropes franceses que anaven cap a Lleida. La tradició diu que un jove va fer sonar un timbal i que els francesos van fugir pensant que venia un exèrcit. Va ser el primer cop que tropes napoleòniques van ser derrotades a Europa per una guerrilla. La notícia es va escampar com la pólvora. Portugal, per exemple, mesos després es parlen d'aquestes accions, inclús hi ha un manifest que hi ha a Madrid també, primer, que tots volem ser catalans, és a dir, la forma de... és un missatge, tots som catalans, no? Per aquests fets d'heroïcitat, etc. A la seu de Manresa es conserven 2 estandards dels quals es diu que van onejar a la batalla del Bruc. Tots 2 tenen el grau de capità general i no poden sortir de la basílica si no és amb escorta militar. La religió va tenir un paper important en la revolta contra el francès. El paper de l'Església regular, que va ser un agitador constant contra Napoleó, presentant-lo com un dimoni, és a dir, predicant la Guerra Santa, no?
aquest clergat regular sabia molt bé el que s'hi jugava, la desamortització. Juro solemnement davant dels sants evangelis que defensaré la causa de Déu i del rei Ferran VII fins al meu últim sospir. Així es parla. Al cap del sometent de Gualba he decidit que ens alcem en armes contra l'invasor sacríleg. Vinga! Un altre capellà, Francesc Rovira, que va arribar a coronel de l'exèrcit, va protagonitzar un dels cops de mà més audaços de tota la guerra. Amb 200 homes, va conquerir el castell de Sant Ferran de Figueres, aprofitant que un forner de la fortalesa li va donar la clau d'una de les portes. El fet es coneix com la Rovirada, i el castell de Sant Ferran va estar en mans dels patriotes durant 5 mesos. A Catalunya, la guerra contra el francès va ser més dura que en qualsevol part de la península. Va durar 6 anys. Bàsicament va ser una revolta popular, amb sometents i miquelets fustigant les tropes imperials, mentre l'exèrcit espanyol anava acumulant derrotes. Els miquelets eren, podríem dir, tropes irregulars formades per professionals o mercenaris, podríem dir-ne, locals, i els sometents no estaven permanentment organitzats, s'organitzaven davant d'una necessitat, fos per perseguir bandolers, fos per fer de suport a un exèrcit regular. Un grup de notables, la Junta de Catalunya, que haurà de canviar de lloc 21 cops durant la guerra, intentava coordinar els esforços bèl·lics. Napoleó acabaria dominant les grans ciutats, però mai l'interior del país ni les comunicacions. La pitjor part de la guerra se la va dur la pagesia, amb saquejos constants. Napoleó, l'exèrcit, vivia sobre el terreny. D'alguna manera també l'exèrcit espanyol. I això implicava que uns ho feien per nom del patriotisme i altres ho feien simplement per sobreviure i això que creava, diríem, creava una decepció absolutament per part de la pagesia, que eren els que patien les conseqüències. A principis del 1808, quan van arribar els francesos, Barcelona tenia 150.000 habitants. Un any més tard, només n'hi quedaven uns 30.000. Qui va poder, va fugir. Els primers 2 anys de guerra van ser de dura ocupació militar. Un intent de conspiració contra els francesos va acabar amb l'execució dels conspiradors. Va ser una administració molt corrupta. El governador de Barcelona, el general Duesme, va permetre que el seu lloctinent, el general napolità Josep Elecchi, i l'advocat barceloní Ramon Casanova, a qui havien nomenat cap de la policia, es dediquessin a extorquir els rics. Els tancaven al castell de Montjuïc fins que pagaven un rescat. També els venien salconduits a preu d'or per anar-se'n de la ciutat. Un dels que van fugir va ser Rafel d'Amat, el baró de Maldà. Els francesos han començat a posar contribucions exorbitants sobre les cases i els convents. Tanquen a la presó cavallers, eclesiàstics i tota mena de persones que es pensen que té diners. Per això està marxant molta gent de la ciutat. Gent de la més visible. Els francesos van tornar a posar en marxa la seca de Barcelona, tancada pels Borbons, i van encunyar la pesseta. La necessitat de capital per alimentar la guerra va fer néixer la pesseta 60 anys abans del seu naixement oficial. Tots dos bàndols van fabricar moneda. Les monedes es van convertir en arma ideològica. En el cas de Barcelona, doncs, hi ha inclús l'anècdota del pare Ferrés, que quan explica aquesta missió diu, home, d'aquí 100 anys, segurament un estudiós no sabrà qui manava a Barcelona en aquell moment. I no anava gaire errat, perquè clar, posa en Barcelona i posa l'any i el nominal. Hi ha l'escut de la ciutat, però no diu res més, no diu si és francès, si està sota Ferran VII, etc. Per tant, era com una situació segurament una mica diplomàtica. Les seques que eren fidels a Ferran VII procuraven posar-hi el seu nom, procuraven posar també la ideologia, per exemple, per la gràcia de Déu, i posaven l'escut tradicional d'Espanya i també intentaven conservar la denominació
típica pròpia de les emissions anteriors de normalitat, que eren els reales, els escudos i els maravedissos. En el cas de Girona, Ferran VII abreujat, i aquesta denominació que és molt novedosa d'un duro, que és un duro que també era una altra denominació popular a aquestes peces de la monarquia espanyola dels reales de A8, els 8 reals, que era una divisa universal, que estaven a tota Amèrica, a les Filipines, i arribaven fins a Xina i al Japó. A finals del 1809, Girona va caure en mans franceses. Ho va fer després d'un setge brutal de 7 mesos. Els gironins es van haver de menjar els gossos, els gats i les rates. El comandant de la plaça era el general Álvarez de Castro, que va ordenar resistir com fos i va rebutjar tots els oferiments de rendició honorable que li van presentar els francesos. Quan un dels seus oficials li va preguntar on calia anar en cas de retirada, va dir: al cementiri. Des d'aleshores, els historiadors oficials han parlat de la immortal Girona. Allò que s'ha dit de la immortalitat de Girona doncs va costar 10.000 morts. I 10.000 morts és una immortalitat bastant curiosa, no? Tenint en compte que la meitat de la gent no va morir a la batalla. Va morir després de les batalles, va morir amb les epidèmies, als hospitals, amb la fam, perquè hi havia un general, que com ens l'han descrit, el general Álvarez de Castro, es va entestar amb què Déu li havia encomanat en aquesta vida morir a Girona defensant a tort i a dret la ciutat. Amb la caiguda de Girona, l'ocupació francesa de Catalunya farà un gran canvi. A partir d'ara es farà servir la política per atreure els catalans. A principis del 1810, Napoleó, descontent amb la manera com el seu germà Josep I portava la guerra, decreta la separació de les províncies del nord de l'Ebre de la resta d'Espanya. Relativament enfadat amb la gestió de Josep I, Napoleó va dir: bé, si no pots controlar el país, jo me n'agafaré un tros directament per rescabalar-me una mica dels costos que m'està costant aquest exèrcit francès destacat a Espanya. Per Catalunya, Napoleó té plans concrets. En una carta enviada al seu ministre de la guerra, dona ordres perquè s'arborin els estendards francès i català en lloc de l'espanyol i confessa la seva intenció d'unir Catalunya a França. El vencedor de Girona, el mariscal Augereau, és nomenat governador de Catalunya. En una proclama en francès i català, Augereau intenta convèncer dels avantatges de dependre de l'imperi francès. Catalans, vainqueurs d'Athènes et néopatrie, votre commerce d'Orient s'est rétabli. La patrie catalane renaîtra de ses cendres. Sense canals, sense camins, sense ports. Heu fet prodigis amb la vostra indústria. Calculeu a quin grau de glòria podeu pervenir sota el govern il·lustrat i paternal de Napoleó el Gran, el nou Carlemany. En aquesta casa de Figueres, on anys més tard naixeria Salvador Dalí, hi va viure Tomàs Puig, el màxim inspirador de la política catalanista del mariscal Augereau. Tomàs Puig era un afrancesat convençut a qui Augereau va anomenar corregidor, una mena de governador civil de Girona. Tomàs Puig havia elaborat un projecte sobre l'organització política de Catalunya amb propostes com l'annexió a l'imperi francès, l'ús oficial de la llengua catalana, limitar els privilegis de clergues i nobles i el lliure comerç amb França. El que és clar és que és un separatista. És un separatista d'Espanya. Llavors, no de França, però ell no vol ser França, ell vol ser una part de l'imperi francès. I si es mira llavors el que és l'imperi francès, veuríem que és molt ampli i que hi ha moltes nacions i estats avui que eren una part de l'imperi francès. Els francesos van fer oficial el català i van publicar en català i francès el Diari de Barcelona i la Gazeta de Girona. També les actes de l'Ajuntament de Barcelona es van redactar en català. Des del decret de nova planta, el català havia desaparegut de l'ensenyament, de les publicacions i del llenguatge oficial. La situació del català era vista com una llengua familiar d'ús privat i prou. O sigui, no tenia prestigi literari i, per tant, les elits, la gent que comptava, en fi, la gent del món econòmic, la gent del món polític, els funcionaris, tothom feia servir el castellà. No només per una imposició del castellà obligatòria, que no ho estava del tot, sinó per el prestigi que comportava el castellà.
El mariscal Ogegó va omplir els calabossos de Montjuïc, però en aquest cas amb funcionaris francesos corruptes. El temut general Lecky, el comissari Casanova i 200 funcionaris més van ser detinguts per la seva participació en pillatges. Ogegó va intentar depurar l'administració i això va precipitar la seva caiguda. Napoleó va pensar que estava fracassant, els patriotes no feien cas d'Augereau, no havia guanyat per aquest costat, havia fet enfadar en els mateixos militars i funcionaris francesos i per l'altre costat, a part d'acabar el setge a Girona, no va aconseguir res més Augereau a nivell militar. Va ser destituït i el successor, que va ser MacDonald, es va deixar ja aquesta política, diguem-ne, catalanista, entre cometes, i va anar cap a un afrancesament pur i simple del país. A partir d'aquell any 1810, 21 diputats catalans van viatjar a Cadis per participar a les Corts. Allotjats en cases particulars hi havia diputats de tot Espanya, 77 de les colònies americanes i 3 de Filipines, que van arribar després de 9 mesos de viatge. Els diputats asiàtics van aconseguir llibertat de comerç amb la Xina, que tenia productes més barats. El primer president de les Corts va ser un català, Llàtzer de Dou. Es el primero que presenta, porque las Cortes de Cádiz asumen por primera vez en España pagar la deuda nacional. Y él presenta un magnífico proyecto de cómo se tienen que vender los vales reales y sanear la deuda nacional. El que passa és que a Cádiz el tema català no es va discutir. És a dir, l'Aner d'Esteve, quan va aconsellar els diputats que anaven a Cádiz, els hi diu, escolteu, a Cádiz hem d'anar a fer la unitat nacional. Hem d'anar a fer una Constitució de la nació espanyola, perquè això és el que convé, perquè això és un desbarajuste, perquè s'ho feien així. Ara, en el cas de que una cosa uniforme no sigui possible, llavors defenseu els drets i llibertats de Catalunya. És a dir, és molt curiós, ¿no? El Caamaño ho diu molt clarament, diu no somos representantes de Catalunya o de Galícia i tal, diu, som representants de la nació espanyola. I si no acabaríem amb una mena de federalisme, provincialisme, que això els hi feia por, no?, des d'aquest punt de vista. Dels diputats catalans, només un petit grup va participar en els debats parlamentaris que es feien a l'oratori de Sant Felip Neri de Cadis. El silenci de molts diputats també va ser una característica d'aquelles Corts. También hubo diputados, que lo señala la prensa, que nunca abrieron la boca y que la prensa los llamó culiparlantes. También que todavía se utiliza hoy, por cierto. Y lo acuñó ya la prensa gaditana de entonces. Els diputats catalans van intervenir relativament poc, efectivament. I una de les raons que es diu és de que no dominaven bé el castellà i feien riure a l'auditori. Eren unes corts fetes de cara a la galeria, literalment. Els diputats estaven al mig d'una església, amb les galeries al costat ocupades pel públic de Cadis, que anava a passar el rato allà. En alguns els feia riure i potser això retreia que els diputats catalans sortissin més a la tribuna. Les preocupacions dels diputats catalans eren principalment econòmiques. Volien protecció pels productes catalans, però sobretot suport econòmic a la guerra contra el francès. I allà es va plantejar coses que són absolutament actuals encara. El tema del dèficit fiscal a Catalunya, el tema de que si els catalans pagaven massa o poc, en fi, una mica, doncs, si Catalunya era una província rica havia de pagar molt més o menys, o sigui, l'exèrcit espanyol a Catalunya, les necessitats que tenia es van cobrir potser amb un 15% amb els diners que venien de la resta d'Espanya, del govern central. La resta va haver de sortir de Catalunya. L'estiu del 1811, mentre els diputats discutien a Cadis, Napoleó llançava l'assalt final contra Tarragona, capital de la Catalunya patriota. Els soldats francesos, comandats pel mariscal Suchet, en revenja perquè Tarragona no s'havia rendit, es van dedicar a saquejar, violar i assassinar durant 3 dies. El capità general espanyol, el marquès de Campoverde, havia abandonat la ciutat enmig del setge amb l'excusa d'atacar els francesos per la rereguarda. El problema que plantegem des del punt de vista militar és la inoperància i ineficàcia dels militars. Van canviant-los, no? Absolutament. De tots aquells que passen per Catalunya en aquest període, dels capitans generals, exceptuant Reding, els altres són mal vistos. La tàctica que fan els militars, venen aquí, arriben, estan nomenats per la Junta Central o pel govern després, i
intenten d'alguna manera aprofitar la situació, però venen en seguida les derrotes. Napoleó, un cop conquerides les principals ciutats catalanes, decideix annexionar Catalunya a l'imperi francès. A principis del 1812, 2 decrets de l'emperador ordenen la incorporació del Principat a un imperi europeu que s'estendrà des de Tortosa a Hamburg, passant per Roma. Ningú sap per què ho va fer. Un dels seus generals, Saint-Cyr, diria: «És tanmateix l'única província que Napoleó va voler reunir a França. Tant les dificultats per vèncer tenien en camp per ell». Catalunya queda dividida en departaments, com França. Són 4: els del Segre, el Ter, les Boques de l'Ebre i Montserrat. Andorra s'integra al departament del Segre, mentre que la Vall d'Aran depèn ara de l'Alta Garona francesa. Una part de la franja de Ponent, Mequinensa, Fraga i Nonasp, s'incorpora al departament de Boques de l'Ebre. El baró de Gerando, membre del Consell d'Estat francès i una de les grans personalitats cultes de l'època, és l'enviat de Napoleó per gestionar l'annexió i dirigir els nombrosos funcionaris francesos que vindran a Catalunya. Era un home il·lustrat, un home que ja venia de l'experiència, que li havia donat el fet d'haver estat designat per Napoleó per pacificar i administrar els estats vaticans, que també havia conquerit. I els estats vaticans, com es pot imaginar, devia ser una cosa que devia necessitar un punt de mà esquerra per administrar el que eren els estats vaticans. L'actual edifici de la Generalitat era l'Audiència de Barcelona, convertida pels francesos en la Cort d'Apel·lació, és a dir, el Tribunal Suprem de Catalunya. El seu president era l'afrancesat catalanista Tomàs Puig. L'organització administrativa catalana era calcada de la francesa. Fins i tot els alcaldes rebien el nom de meres. Una de les primeres mesures dels administradors francesos va ser encarregar la traducció del Codi Napoleònic al català. El Codi Civil francès era el sistema legal més modern d'aquell temps i no s'aplicarà a Espanya fins 80 anys després. Però els advocats i jutges catalans no el volien en català. Els advocats, els magistrats, els jutges, tots estaven acostumats a fer-ho en castellà. I el català doncs, els hi costava més perquè havia anat desapareguent. El 19 de març del 1812, diada de Sant Josep, a Cadis es proclama la Constitució. Neix un text legal que, en nom de Ferran VII, el rei absent, el desitjat, intentarà acabar amb les institucions de l'antic règim. Las Cortes de Cádiz imitan el modelo centralista francés. O sea, aquí lo que se impone es un Estado centralizado donde las peculiaridades de cada región, de cada territorio, su lengua, su territorio, sus costumbres, sus leyes, sus propios sistemas de peces y medidas quedan en segundo plano. Y esto provocó unos debates intensos en las Cortes de Cádiz. Las Cortes de Cádiz choca abiertamente un sentido centralista frente a un sentido que hoy llamaríamos autonomista o nacionalista. A Catalunya, malgrat l'annexió a l'imperi francès, també es proclama la Constitució. Es fa a Manresa i Vic, les capitals de la Catalunya insurgent. A la catedral de Vic, les autoritats juren el text sota la presidència de Luis Lacy, el nou capità general de Catalunya. Lacy havia proclamat: «Catalanes, echaos a desear y ya lo tenéis todo». A Vic, el general Lacy crearà la Diputació Provincial de Catalunya, una institució prevista a la Constitució, però que ell utilitzarà per intentar acabar amb la Junta Superior de Catalunya i assumir tot el poder. Els polítics catalans van pressionar les Corts i a la regència perquè destituïssin a Lacy i ho van aconseguir. Per tant, Lacy va ser cap superior polític molt poc temps i després, tal com volien els polítics catalans, va dividir-se els poders, va continuar havent-hi i amb molta més intensitat que abans una divisió de poders entre polítics, càrrecs polítics i càrrecs militars. El 1812 va ser l'any del començament del debilitament de Napoleó. A l'estiu va llançar la Gran Armée contra Rússia. La meitat dels seus soldats a la península van ser enviats al front rus. Al desembre, el seu invencible exèrcit va ser derrotat. I aquell mes, el duc de Wellington, que serà el seu botxí 3 anys més tard a Waterloo, és nomenat a Cadis generalíssim de l'exèrcit anglo-espanyol.
L'exèrcit espanyol fins al 12 no té un cap militar, que és el Wellington, quan es nomena el desembre. Per tant, una guerra que no hi ha un cap, sinó que hi ha moltes baralles i dissensions internes. Per tant, era difícil guanyar la guerra. El 1813, la zona de Girona va ser, per la situació bèl·lica a la resta del país, el lloc on l'afrancesament va ser més intens. Els funcionaris, que depenien del Ministeri de l'Interior i no de Defensa, van intentar fer millores en infraestructures, educació i beneficència. Van intentar instaurar, per exemple, a la ciutat de Girona, un règim infinitament més avançat del que era per aquell temps. És la primera vegada que hi ha un servei d'escombraries, és la primera vegada que hi ha recollida d'escombraries, per exemple, que el riu es tracta higiènicament per assegurar la seva salubritat, és el moment en què apareixen els hospitals, milloren molt, hi ha serveis socials, la primera vegada que hi ha un parc de bombers, és a dir, instauren allò que instauraven a per tot arreu a l'imperi francès. El Parc de la Devesa de Girona, tal com el coneixem avui dia, és obra dels francesos. Els funcionaris civils estaven convençuts que la seva administració havia de procurar el progrés per als catalans i alleugerir-los del pes de la guerra. Per això no van escatimar les crítiques a París sobre la conducta dels seus propis militars. Els militars francesos a Catalunya es varen sentir menystinguts, van dir nosaltres hi posem els morts, hi posem la força militar, cobrem menys que ells i a sobre ens denuncien. Varen començar aquests militars a pressionar contra els administradors, van començar a fer la vida impossible i van haver-hi entrevistes tumultuoses entre el baró de Gerando i alguns d'aquests administradors amb Decaen i els alts militars francesos d'aquell moment. En algun moment, algun d'aquests militars va desenvainar el sabre i va amenaçar l'administrador amb el sabre. La tensió va pujar molts punts i davant d'aquesta situació els mateixos administradors van veure que no hi havia res a fer aquí. Al març del 1814, Ferran VII, el desitjat, és rebut a la línia del Fluvià per Francisco de Copons, el capità general de Catalunya número 16 des que va començar la guerra. Ha entrat menjant-se un pollastre rostit, segons testimonis presencials. Napoleó ha tornat la corona al Borbó, després que la situació se li ha girat en contra a tota Europa. Les tropes napoleòniques han abandonat Espanya, tot i que continuen a Catalunya. Ferran va travessar les línies, va entrar en el camp espanyol, Francisco Copons li va presentar la Constitució, tal com tenia ordre de fer-ho per part de la regència. La gent expectant va mirar a veure què feia el rei Ferran VII amb aquest llibre de la Constitució i van veure que se'l mirava un moment o ficava a la butxaca. I llavors això per alguns va simbolitzar una miqueta el que podria venir en el futur. Pels catalans va ser una pèrdua. No vull pas dir que havien d'haver guanyat els francesos, però aquella guerra, tal com es va acabar, que va ser amb Ferran VII entrant per al Fluvià, anant a Girona, que se li va fer un rebament mai vist, tothom plorant pel carrer, i va passar de llarg per Barcelona, per no aturar-se a Barcelona, i quan va ser al País Valencià va decretar el retorn de l'absolutisme, l'anul·lació de la Constitució de Cadis. Tomàs Puig, l'afrancesat federalista, va sortir per la frontera en el moment que entrava Ferran VII. Va tornar 3 anys després per recuperar les seves terres i casar-se amb una filla de Rupià, Josepa Valls, que era 32 anys més jove. Mai més es tornaria a ficar en política. Els francesos van deixar Barcelona el 29 d'abril del 1814. Napoleó ja havia abdicat. Ferran VII està a punt de derogar la Constitució de Cadis. En un dels seus últims informes a París, el cap de la policia, Beaumont de Bravisac, reflexionava sobre el futur dels catalans. Seran espanyols? Molts se sentirien molestos. Seran francesos? Hi hauria molts descontents. Restaran independents? Aquesta situació afalagaria llur vanitat. Però els més previnguts senten que són massa febles per formar sols un estat sobirà. Deixeu als catalans un fantasma d'independència. La província aviat serà pacificada.
I la setmana que ve, la lluita dels sicilians contra la màfia. La Cosa Nostra vol un exèrcit de zombis. Si m'hagués convertit en una marioneta de la màfia, m'avergonyaria de mi mateix. I els més joves tenen ganes de mostrar que ara Sicília no és com fa 20 anys. Guerra a la Cosa Nostra. Sicília diu prou, per una qüestió d'honor.